Conflictos armados y dimensión de género en tiempos de pandèmia. Al llarg de la història, les persones hem patit col·lectivament situacions difícils i excepcionals com guerres i pandèmies. Són moments de crisi que cal superar i dels que podem aprendre. Si viure una pandèmia aquí ja ens és difícil, us imagineu com deu ser en un país en guerra? La pandemia del COVID-19 no sucede en un vacío. En países en guerra, niños y niñas y jóvenes ya antes de la pandemia afrontaban numerosos obstáculos y vulneraciones de sus derechos. En los conflictos armados se mata a la gente, se la hiere, se la obliga a desplazarse forzosamente, se destruyen instalaciones médicas y se destrozan infraestructuras civiles como por ejemplo las vías de transporte, las escuelas, las viviendas, el agua, la electricidad. Se produce un éxodo de profesionales de la salud y la educación que deja a la población sin los servicios básicos. Se incrementan los precios de los alimentos y las medicinas a causa de su escasez. Se degradan los recursos naturales como el agua y las áreas agrícolas, dejando a la población sin los medios para sobrevivir. Los conflictos armados vulneran los derechos humanos y dejan a la población sin seguridad humana, es decir, sin las condiciones sociales mínimas para sentirnos seguros y seguras y en un estado de vulnerabilidad extrema. Con gafas de género, podemos preguntarnos cómo las guerras afectan de manera específica a las mujeres. Les guerres afecten a les dones i a les noies en tots els àmbits de la seva vida, començant pel més immediat, el seu propi cos. A moltes guerres hi ha violència sexual contra les dones i contra les noies per part de grups armats que les ataquen per aconseguir objectius de guerra. Això fa que sovint siguin rebutjades per les seves pròpies comunitats o famílies. Algunos ejemplos de países en que se ha documentado violencia sexual en entornos afectados por conflictos armados en 2020 son Afganistán, República Centroafricana, Colombia, República Democrática del Congo, Irak, Libia, Mali, Myanmar, Somalia, Sudán del Sur, Sudán, Síria, Yemen. I les dones també es troben amb moltes altres dificultats a les guerres, com aconseguir mitjans de vida o com accedir a la salut, a l'educació. Això té a veure amb la discriminació de gènere que pateixen abans, durant i després de les guerres. ¿Cómo afectan los conflictos armados a las mujeres que viven lejos de centros de salud? Dones que viuen en àrees rurals aïllades poden tenir més dificultats per accedir a l'atenció mèdica, perquè, per exemple, hi ha risc de que pateixin violència sexual durant el desplaçament o potser és tan mal vist que es desplacin elles soles, entre altres factors. ¿Cómo afectan las guerras a las niñas y las chicas respecto a sus hermanos, primos u otros niños de su comunidad? A moltes guerres, les nenes, les noies, es troben amb més barreres per accedir a l'educació i es veuen afectades en major escala per formes de violència de gènere com els matrimonis infantils, per exemple, o agressions sexuals, que fan servir grups armats com part de les seves estratègies de guerra. La pandèmia ha tingut conseqüències negatives per tothom arreu del món. Per les dones s'ha incrementat el treball de cures i treball domèstic, s'ha incrementat la violència de gènere en l'àmbit domèstic, s'ha incrementat la desprotecció laboral. En països en guerra, el fet de que es parteix d'una situació prèvia de destrucció o de fragilitat fa que les conseqüències de la pandèmia són més fortes. La pandemia ha incrementado las dificultades de acceso a la educación de niños y niñas y jóvenes en países en conflicto, ya que las escuelas han estado cerradas durante meses. Igualmente, la violencia armada ha continuado, con ataques a centros educativos o sus proximidades. Las poblaciones afectadas se han visto sin los medios tecnológicos para continuar la educación a distancia. También han sufrido los impactos socioeconómicos de la guerra y la pandemia, con la pérdida de ingresos familiares. Todos ellos factores que dificultan en el presente y en el futuro el regreso a la escuela de niñas, niños y jóvenes. Durant la pandèmia, en països en guerra, moltes noies i nenes han quedat fora de l'educació per diferents raons. Moltes han hagut d'assumir més tasques de cura, de treball domèstic a les seves famílies,
moltes no han tingut accés a mitjans tecnològics, la combinació de pandèmia i guerra genera pobresa i això, afegit a les normes de gènere que discriminen a les noies i a les nenes, fa que sovint no es prioritzi la educació de les noies. Algunes organitzacions calculen que 20 milions de noies en edat d'educació secundària no tornaran a les escoles després de la pandèmia. La ONU recuerda que ya antes de la pandemia, 1 de cada 3 mujeres ha afrontado violencia de género en todo el mundo. En la pandemia, en algunos países han aumentado las denuncias en un 25%. Durant la pandèmia, a països en guerra també s'ha incrementat la violència contra les dones en l'àmbit domèstic. Per exemple, a Afganistan s'ha detectat un increment del risc de que les noies pateixin violència i el fet que les escoles hagin tancat implica que es redueixen els espais segurs o la possibilitat de que les escoles puguin detectar aquests abusos. A països com Iraq, Síria o Iemen s'han incrementat durant la pandèmia els matrimonis infantils de les nenes. I alhora ha continuat la violència sexual comesa per actors armats com part de les seves estratègies de guerra. Durant la pandèmia s'ha fet més difícil la denúncia, el poder rebre assistència i acompanyament per fer front a aquesta violència. A pesar de todos los obstáculos, abusos y desigualdades, las mujeres siempre han tenido un papel fundamental en la construcción de la paz en el mundo. Más de 90 organizaciones de mujeres de Irak, Libia, Siria, Yemen y Palestina presentaron una declaración conjunta en 2020 instando a los actores armados de los países árabes a unirse al alto al fuego e iniciar procesos de diálogo para poner fin a los conflictos armados tal y como pedía la ONU. Muchas organizaciones de mujeres, mucho antes de la pandemia, reclaman desde hace años altos al fuego y la transformación no violenta de los conflictos armados, y denuncian los impactos de género durante las guerras. Algunas jóvenes activistas defensoras de los derechos humanos que se han movilizado durante la crisis del COVID-19 son Nadia Murad, activista yazidí que ha alertado del incremento del tráfico de mujeres y de la violencia contra las mujeres durante la pandemia, y Malala, activista pakistaní que ha alertado de los fuertes impactos durante la pandemia en el derecho a la educación de la infancia y específicamente de las niñas. Què et fa sentir pensar aquest vídeo? Què creieu que fa que la violència i les guerres afectin de maneres diferents a les persones en funció del gènere? Infants i joves es troben amb dificultats per anar a les escoles durant les guerres. Què fa que les noies es trobin amb més obstacles? Per què han recaigut sobre les dones les tasques de cura durant la pandèmia? Us convidem a investigar sobre com la pandèmia i les guerres afecten a les dones i a les nenes i a reflexionar sobre com podem des d'aquí contribuir a la igualtat de gènere i a la construcció de la pau.